El Parc de Can Mulà ha acollit la segona edició de la Festa Animal que organitza Red Solidària Pro Animal, una fira reivindicativa dels drets dels animals i que té l'objectiu també de recaptar diners per totes les associacions que dia rere dia dediquen el seu temps a cuidar els animals que no tenen casa. Una segona edició de la fira on s'han fet tallers i xerrades i també una desfilada de gossos que no tenen casa. Aquesta gossa es diu Iris i ha estat una de les que ha desfilat per l'escenari de Can Mulà per donar-se a conèixer i poder trobar una casa. I el que ningú s'imaginava és que hi hauria amor a primera vista. La Pili, només veure-la aparèixer, ha decidit acollir-la a casa seva, una decisió que ha estat molt emocionant per ella. He tenido perros toda la vida, hace 10 años que perdí a la mía, y en este momento me veo otra vez capacitada con fuerza y para darles mucho cariño. Y me he enamorado de ella, ha sido amor a primera vista. Y ahora pues tramitaré todo para ver cómo lo podemos organizar para poder llevarla a casa. Aquesta història, amb final feliç, és un dels objectius de la segona Festa Animal que s'ha celebrat a Can Mulà. Una fira animalista que té l'objectiu de recaptar fons per totes les associacions que treballen per cuidar els animals sense casa. Per això s'han posat 25 paradetes amb diferents productes. Venimos a las ferias para recaudar dinero, para esos gastos veterinarios, de transporte, porque muchos vienen de Andalucía, porque es la peor parte de España donde más se va abandona y hay más cazadores. Ho hem fet nosaltres manualment i la gent ha vingut a preguntar també sobre el tema dels gats, que han de fer si troben un gat abandonat. Pues artesanías. Varias, desde macramé a resina epoxi, detallitos de madera para recaudar para los nenes. Ahora mismo una operación de corazón que tenemos que recaudar dinero. Un altre dels objectius d'aquesta fira és conscienciar sobre el maltracte animal i defensar els seus drets. Conscienciar la població des dels més petits, com veus, als més grans del benestar animal i en contra del maltracte animal. Durant el Festa Animal també s'han fet diferents tallers i xerrades. Paral·lelament, també s'ha fet una recollida solidària de pinso pels gats de carrer.